Bona tarda a tothom. Ens ho sentiu bé? D'acord, molt bé, moltes gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom. Comencem aquesta reunió de pares de les activitats de colònies aquest estiu amb la Fundació Pere Tarrés. Primer de tot, agrair-vos la vostra presència aquí en aquesta reunió per tal de que us informem de com seran aquestes activitats i agrair-vos que hagueu confiat en la Fundació Pere Tarrés per organitzar les activitats d'estiu dels vostres fills i filles. Ara tenim 68 inscrits en la reunió. 68 participants. N'hem convocat 200, és a dir, que suposo que al llarg dels propers minuts anirà incorporant-se diferents persones, però l'hora que vam dir era a les 17:30 i, per tant, comencem. Dir-vos que la sessió està gravada, és a dir, s'està gravant. Si en algun moment algú no vol sortir, doncs el que ha de fer és desconnectar la càmera per tal de respectar la seva privacitat. I dir-vos també que la sessió es farà en català i que està prevista per al dia 14 de juny, una sessió en castellà, per als vells pares i mares que preferiu que se us expliqui en castellà. Deciros a los padres y madres que preferís que si las explicaciones se hagan en castellano, que habrá una sesión específica de las colonias de verano el día 14 de junio. La de hoy y la de los próximos días están previstas en carrera. No sé, a les més, comencem. Compartirem un arxiu, que és un PowerPoint, que també podreu trobar després penjat a la pàgina web, on explica tota la part d'activitats. Avui parlarem de les colònies artístiques, les que cataloguem dins de la pàgina web com a colònies artístiques, que són les colònies de ball, les colònies de cuina, les colònies de dibuixeria i encanteris de Harry Potter. Comencem, doncs. Ja sabeu que la nostra campanya és Vacances per créixer. Creiem que l'estiu és un moment ideal perquè els nens i nenes puguin gaudir entre ells i que puguin créixer com a persones. I amb això estem els monitors per tal d'ajudar-los a que això sigui una realitat. Dir-vos que la Fundació Pere Tarrés organitza aquesta campanya amb més de 60 anys d'experiència organitzant activitats de colònies. És una entitat gran que té diverses seccions i que té una acció social àmplia en diferents parts de la societat. Tenim el moviment de centres d'esplai, que recull esplais de cap de setmana, que fan activitats en dissabtes i que fan colònies d'estiu i en temps de vacances. Tenim la xarxa de centres socioeducatius, que són centres oberts que treballen a nivell diari amb infants amb dificultat o amb vulnerabilitat social d'algun tipus i que, per tant, els fan serveis assistencials tots els dies a les tardes i els caps de setmana. La Facultat d'Educació Social i Treball Social que imparteix els graus d'Educació Social i Treball Social ja des de fa uns anys. L'apartat de Formació, Consultoria i Estudis, que organitza tots els cursos de formació, especialment al camp del lleure, pel que fa a cursos de monitors i directors de lleure reconeguts per la Generalitat de Catalunya, i tot el que són cursos d'acció social. Programes educatius, que és tota la part de la Fundació que desenvolupa activitats per al món escolar, tot el que són monitors de menjador, tot el que són vetlladors que acompanyen a nens i nenes a dins de les aules que tenen necessitats educatives especials i altres tipus de programes relacionats amb les escoles. I el Servei Colònies de Vacances, que és la part en què estem nosaltres, que som els que organitzem les colònies d'estiu i de vacances, en les diferents instal·lacions que la Fundació Pere Tarrés té repartides arreu del territori de Catalunya. Una mica com s'organitza aquesta campanya, dins del Servei de Colònies de Vacances hi ha un àmbit de vacances lliure, del qual jo en soc el responsable, el meu nom és Pere Vives, i ens acompanya també la Cristina Toran, que és la persona que coordina totes les colònies d'estiu. Per tant, dins d'aquest àmbit tenim una coordinació i després tenim uns equips d'intervenció que són els que estan a les instal·lacions amb els vostres fills. Els equips d'intervenció tenen un director de lleure titulat, amb el títol de director d'activitats de lleure, i uns monitors titulats també com a monitors de lleure, que desenvolupen tots els jocs, gincames i totes les dinàmiques quotidianes amb els vostres fills i filles.
són especialistes en educació al lliure, per tant, tenen la formació adequada. L'equip està format amb una ràtio d'un monitor per cada 10 nens i el director de la colònia. I el seu treball és la continuïtat de la tasca pedagògica feta pels coordinadors dels serveis educatius de la Fundació Pere Carrés. Els cursos de formació, els programes educatius en els menjadors escolars i a les escoles, i el servei colònies de vacances, que som nosaltres, fem colònies d'estiu i de vacances a les instal·lacions de la Fundació Pere Carrés. Com dèiem, que la campanya d'estiu estava organitzada en l'àmbit de vacances i lliure dins del servei colònies de vacances, dels quals jo en soc el responsable, que soc Pere Lides, diguéssim, responsable d'aquest àmbit de vacances, tot i que hi ha un director del servei colònies de vacances, que és l'Albert Riu, que avui no ha pogut estar present a la reunió. Després entraríem a dins de la part de coordinació de colònies d'estiu, on tenim la companya aquí a la taula, la Cristina Toran, que us atendrà en tots els temes de coordinació que faci falta, i els equips d'intervenció de les instal·lacions, formats per un director de lleure format amb una titulació de director de lleure, i els diferents monitors que organitzen les activitats i tots els jocs i gincames i les activitats quotidianes amb els nostres fills i filles. Tots ells tenen la titulació que expedeix la Generalitat de Catalunya. L'equip està format per un monitor per cada 10 nens, això ho marca el decret d'activitats amb infants i joves a Catalunya, designat pel Departament de Joventut de la Generalitat de Catalunya, i hi ha d'haver sempre un director o directora de la colònia. Bé, l'objectiu és educar en l'àmbit de la convivència de relació, donant una mica sentit al concepte de la comunitat, aconseguir que els nens i nenes se sentin part integrant, important, necessari del grup. Penseu que la vida del grup dins de la colònia és molt important i els nens i nenes esdevenen protagonistes i esdevenen els que decideixen les coses dins del grup, acompanyat sempre per un adult, que és aquest monitor, que d'alguna manera doncs, els acompanya i els fa créixer. I l'altre objectiu seria promoure coneixement i contacte dels nens i nenes amb la natura. Tenim la sort que la major part de les instal·lacions es troben en espais amb un cert interès quant al paisatge i a la natura on es troben, i formar part d'aquesta descoberta de la natura forma part en totes les colònies en algun moment d'algunes de les sortides, algunes de les activitats que es fan al llarg de la setmana que els vostres fills estan a les vostres instal·lacions. Bé, què fem? Doncs activitats educatives en les estades que duren entre 6 i 8 dies a dins de les instal·lacions, per tal que els nens adquireixin diferents valors i actituds i hàbits de convivència. Tots aquests valors queden recollits en els nostres objectius educatius que s'assoleixen o que es plantegen a través de diferents activitats dins dels plànics d'activitats que us mostrarem de cada colònia. Aquí ara la Cristina us explicarà els diferents tipus de colònies que hi ha dins d'aquest concepte que entenem com a colònies artístiques i cada una de les seves especificitats. Bona tarda a tots i a totes. Gràcies per assistir a la reunió. La primera diapositiva doncs, són les colònies de cuina, que aquest any tenim dos torns, i després tenim un torn de cuina en anglès. Els objectius que ens plantegem, tant si és en anglès o sense anglès, són els mateixos. És l'aprenentatge de treballar en equip per aconseguir elaborar un plat. Val? No cuinaran cadascú sol amb les instruccions que els doni el monitor, sinó que els repartim en petits grups, doncs de 3, de 4, val? Una mica també depenent de la dificultat de la recepta, i llavors han d'anar seguint doncs, tots uns passos doncs, que els monitors doncs, els van explicant, i al final s'elabora un plat, mostra. Vull dir, no us penseu que cuinen per tota la colònia, eh?
Vull dir, quan anem a esmorzar, dinar i sopar, mengem el menjar de la casa de colònies. I la colònia de cuina en anglès el que té és que la relació amb tot l'equip de monitors sempre serà en anglès. Les instruccions es donaran en anglès i aprendran doncs, nou vocabulari o doncs, afiançaran aquell que ja puguin tenir. Llavors, en les nostres colònies en anglès, us vull dir que l'únic que pot parlar català, castellà i anglès és el director o directora de les colònies. Per què ho fem, això? Doncs perquè sempre es pot donar algun moment en què necessiti, doncs, si està passant alguna cosa dins de la colònia, que no és que senyora o el que sigui, i amb la llengua anglesa doncs, no té suficient vocabulari doncs, per expressar tot allò que està sentint. Llavors, se'n pot anar al director o la directora i explicar-li el que li està passant en català i l'atendrem perfectament. Però els monitors, entre ells, amb el director i amb els vostres fills, estaran sempre parlant en anglès. Vale? Llavors, bueno, aquí tenim el que seria el planning d'activitats. Dir-vos que quedava pel mig, em sembla que és el dia 4, que al final hem pogut incorporar una masterclass. Vale? Que ens vindran a ensenyar a fer esferificacions, aires i totes aquestes coses que jo crec que els agradarà molt i que serà molt interessant. Clar, els nostres monitors per fer aquestes tècniques doncs, potser no tenen les eines, els coneixements. Per tant, fem venir una persona de fora que ens fa aquesta masterclass i que esperem que us puguem ensenyar l'últim dia quan vingueu a recollir els vostres fills doncs aquestes tècniques i a veure aviam si ens torna a sortir bé quan no tinguem el xef. Val? Però bueno, aquesta és la idea. Com veieu, són colònies de cuina. Sí que al matí fem taller de cuina en què hauran de fer doncs, unes elaboracions, però després a la tarda són activitats de lleure que poden estar més o menys vinculades doncs, amb la cuina. Val? Perquè els esports d'aventura, que també hi són, com a qualsevol altra colònia, doncs costa una mica de relacionar-ho amb la colònia. No? També la piscina, doncs també forma part de l'estiu, no? I de que tinguin una estona d'esbarjo. Aquesta seria, doncs, les colònies de cuina en anglès, que també tindran aquesta masterclass igual, eh? Després tindríem les colònies de ball. Aquest any tenim dos torns, del 3 al 9 i del 24 al 30 de juliol. Llavors, la idea no és que facin tota una setmana de dansa clàssica o tota una setmana de jazz, sinó que el que fan és els monitors, cada un dels monitors que seleccionem doncs, tenen una formació més específica amb un tipus de dansa o un altre. Llavors el que fan doncs, és preparar en diferents sessions amb tots els nanos i el que fan és preparar per l'últim dia doncs, una coreografia en què pot barrejar doncs, un estil amb un altre estil. Després també tenim aquí a les colònies de ball una masterclass de hip-hop ja uns quants anys que ve l'Àlvaro Durán a fer-nos-la i sempre queden encantats, encantades, perquè gairebé sempre són noies el que s'apunten a aquestes colònies i aquest any ho tornarem a tenir. Llavors, aquí, en el planning, ja us posem que les sessions de ball poden canviar-se de dia fins i tot ser substituïdes per algun altre estil de ball. Perquè penseu que això ho pengem al març i tot just ara hem acabat de seleccionar els monitors. N'hi ha uns quants que repeteixen d'altres anys, però sempre hi ha incorporacions noves. Val? I llavors potser, no ho sé, potser en lloc de tenir balls llatins, doncs tindrem zumba. O, vale, vull dir, no ho sé, és una mica... Però vaja, que jo crec que s'ho passaran molt bé. I el bo d'aquestes colònies també és això, no? que van canviant d'estil de ball al llarg de totes les colònies. Després també tindríem les colònies de disseny de videojocs per joves, que són del 10 al 16 de juliol, també a la conreria. Aquí, en aquest cas, sí que tenen un ordinador
per cada un dels participants, però també es treballa en equips. Aquí l'equip de monitors el formem amb monitors i director de la Fundació Pere Tarrés, que porten tot el pes del lleure, com si diguéssim, i després tenim els dos monitors especialistes, que ja fa molts anys que ens fan aquestes colònies, i que porten tot el que seria el taller de disseny de videojocs. Val? I llavors, ja han adoptat, no? Doncs que el primer dia, un cop arriben els nanos, si hi ha persones doncs, que repeteixen, això es té en compte, perquè ja tenen uns coneixements. També es té en compte l'edat, també se'ls pregunta què és el que ja coneixen o no coneixen per a l'hora de preparar doncs, aquests petits grups de treball. I dins d'aquests grups, doncs, cadascú intenten que desenvolupi un rol. Vale? Però tots tenen el seu ordinador i tots han de programar i tots han d'intentar doncs, que aquell videojoc que el primer dia pensen, doncs, l'últim dia puguin fer doncs, un petit tastet. Val? Vull dir, penseu que aquí els monitors, cada grup té molt clar què és el que vol fer i els monitors de disseny de videojocs van recopilant al llarg del matí els entrebancs que es van trobant per aconseguir doncs, que el personatge que han creat aixequi una espasa o aconsegueixi saltar un forat sense que doni error i aquestes coses. I cada petit grup els han de resoldre el seu dubte o el seu entrebanc de manera molt personalitzada. Vale? Llavors, això també una cosa que dius, ostres, l'últim dia quan us facin la presentació d'allò que han fet, direu, oi, només ha durat, jo què sé, 30 segons. Bueno, però porta molta feina. Vale? Vull dir, no és una cosa senzilla, tampoc. Vale? Llavors, aquí tenim les tempos, val? del que faran i també, doncs, com podeu veure, en principi, tots els matins els dediquem al taller de disseny de videojocs. Alguna tarda també posem taller, val? Però també penseu això, que hem de donar una mica de temps, o sigui, hem d'anar a fer una mica de lleure perquè els monitors del taller de videojocs doncs, han de buscar aviam com ajuden a resoldre aquells entrebancs que es van trobant. Vale? Però bueno, també tenen esports d'aventura, també tenen piscina, no? I alguna activitat de lleure. Aquest any tenim com a novetat el que seria l'Escola de Bruixeria i Encanteris. Tenim dos torns, el del 26 de juny al 2 de juliol, que el fem a la Conreria, i del 10 al 16 de juliol, que el fem a Cantó Migros. Vale? Són unes colònies on el que pretenem és que els nanos s'endinsin a dins de l'univers Harry Potter, perquè bueno, és fantàstic, és jo crec que et deixa amb la boca oberta, no? I es tracta de que utilitzin la seva creativitat, no? I l'ús de la imaginació. No són unes colònies de màgia, no són unes colònies que farem sortir conills d'un barret. Vale? Però crec que ja queda bastant clar amb l'explicació del planning, no? El primer dia, doncs, taller de varetes, no? Allò de que la vareta encuentra el mago. Després tindrem doncs, el que serien les classes de transformacions i de pocions. Els pillets de Cornualles doncs, també ens han fet alguna jugada i nosaltres doncs, haurem de resoldre el que ens hagin fet. També tindrem partit de Quidditch, l'excursió, no? El que parlàvem Pere al principi, no? De que diu que van conèixer l'entorn proper de la casa, no? I tenim contacte amb la natura. Doncs, bueno, la nostra excursió al Bosc Prohibit, a veure aviam què passarà. Vale? Vull dir que em sembla que amb el planning doncs, ja queda clar que és una immersió en el món de Harry Potter, no? dels llibres de la J.K. Rowling. Llavors, com ens organitzarem un cop estiguem a la Casa de Colònies?
Els monitors, no? A cada monitor doncs, assignen uns nens i unes nenes, i això tenim en compte doncs, els interessos i les edats. Val? Per exemple, a les colònies de ball s'apunten nenes i nens de 8 a 16 anys. Evidentment, la de 8 no hi ha de fer res amb una de 16. Val? Llavors hi haurà monitors que portaran doncs, els més petits i monitors que portaran els més grans. Val? Llavors, aquest grup de monitors sí que intentem doncs, que siguin mixtes, nois i noies, però intentant doncs, que les edats tinguin coherència. Després, tenim els grups d'habitacions. Aquí, a la Fundació, separem nois i noies. Val? Llavors, tenim en compte diverses coses. La primera és l'edat. Vale? Per al que us deia, una colònia de ball de 8 a 16 anys, doncs una noia de 16 anirà a una habitació i una nena de 8 doncs anirà a una altra habitació. I després també tenim en compte aquelles peticions que ens feu a través de la fitxa d'inscripció. De la meva filla l'he apuntat amb la seva cosina. O són quatre amiguetes de la classe. Vale? Clar, normalment tenen la mateixa edat, per tant això ja no és un problema. El que sí que és no és un problema tampoc, no? Però bueno, us ho explico, és, per exemple, quan s'apunta a un grup bastant nombrós, posem per cas 7 amics i jo el que tinc per repartir són habitacions de 8. Clar, el que no puc fer és posar-los els 7 junts i un nen sol allà dins d'aquella habitació. Llavors el que fem és posar doncs, 4 i 3 i acabem d'omplir l'habitació doncs, amb nens que poden venir sols a les colònies, que també n'hi ha un munt. ¿Vale? Penseu que l'objectiu per nosaltres és que coneguin, facin amics nous, tinguin experiències noves, llavors, si sempre és amb els mateixos de l'escola, doncs costa més. Llavors també es tracta de que s'obrin i de que vegin doncs, que hi ha altres maneres de fer i altres nens i nenes. ¿Vale? Però que vull dir que si vosaltres ens ho heu posat a la fitxa, ho tenim en compte sempre. Val? El que passa és que això, que si són grups doncs, una mica grans, intentem repartir-los també pel bon funcionament de tota la colònia, perquè tampoc és sa doncs, que ells estiguin sempre junts i no es facin amb els altres 20 o 30 que puguin haver. Vale? Com ens organitzem a nivell d'horari? Doncs això és un horari estàndard. Clar, si tenim una excursió o si tenim alguna activitat doncs, que a certa hora doncs, hem de ser-hi, doncs potser hem de modificar alguna cosa. En principi és a les 8:30, ens diem bon dia, vinga tots amunt, i doncs això, llevar-se, els més petits, doncs, els monitors vigilar, doncs, que s'arrentin la cara, que es passin la pinta, vale? I que deixin l'habitació més o menys endreçada, que estiguin al sac, que no deixin doncs la roba tirada per allà al mig, qualsevol la pot trepitjar, vale? Que ho deixin tot més o menys endreçat. A les 9, esmorzem i serveis. Això vol dir doncs, que cada dia a la colònia a mi em tocarà fer alguna cosa. Un dia potser em tocarà posar els plats gots i coberts a l'esmorzar. I al meu company del costat li tocarà, doncs, quan hem acabat tots d'esmorzar, doncs, recollir la part comuna de tothom, és a dir, doncs, la panera, la gerra on va la llet o on va el suc i passar doncs, la galleta. Però el dia següent doncs, potser a nosaltres no ens toca fer res o potser ens toca fer algun altre servei, com no ho sé, podria ser doncs, a l'hora del berenar, si repartim el berenar, doncs vetllar perquè no quedi cap paper doncs, per allà fora. Vale? Vull dir que el servei és això, és fer alguna cosa per tota la resta, que algun altre dia doncs, ens ho faran a nosaltres. Vale? A les 10 comencem l'activitat del matí. Vale? Aquí hi ha posada, per exemple, a les 12 a la piscina. Normalment a les colònies sempre hi ha algun dia que a les 12 van a la piscina. Però també hi ha altres dies que si se'n van d'excursió, que si estan amb el, jo què sé, per exemple, el taller de videojocs, si estan molt capficats, no els diguis d'anar a la piscina. Vull dir que llavors hi anem a la tarda. Però intentem també que vagin cada dia, vale? I de col·locar-ho en algun moment. A la 1:30 dinem i serveix una altra vegada i després de dinar, a les 3 tenim una estona de temps lliure. Nosaltres
Després dels àpats, els nens i nenes i els joves poden pujar a les habitacions, a rentar-se les dents, anar al lavabo, però els temps lliures els diem que baixin, muntem espais de joc, racons a l'ombra, o poden jugar a futbol, o poden, doncs això, no? Els jocs que tinguem, doncs jugar a cartes, si estan a la conreria poden jugar al ping-pong, però que siguin en espais oberts i que no sigui dins de les habitacions. També doncs, es poden sentar i xerrar, com vulguin. Vale? A les 4 començaríem l'activitat de tarda, i aquí diu 6 i mitja berenar, però potser pot ser a les 5 i mitja, val? Depèn una mica del dia. I llavors acabem les activitats a les 7 i ja d'aquí ja ens anarem a dutxar. Després de les dutxes, doncs, a sopar. I després del sopar, doncs, el joc de nit. I a les 11 ja és quan fem la cançó de bona nit o fem el joc aquest de la bústia, no? Que s'han anat enviant missatges al llarg de tot el dia i és quan el llegim. Una mica, doncs, per anar relaxant, perquè a les 12, doncs, ja tinguem silenci. No dic tothom a dormir, però tinguem silenci, sobretot el primer dia. Llavors, tot això, no, doncs, tenim en compte doncs, tot el que seria la higiene dels participants, a l'hora de dutxa, que no hi hagi ningú que se'ns escaquegi, que digui que s'ha dutxat i no s'ha dutxat, o el que us he explicat al matí, no, dels més petits, que es pentinin, es rentin la cara, es canviïn la roba interior, vale? Després el menjador i els àpats, doncs, que també estem organitzats, potser hi haurà aquest any, que no hi ha Covid, doncs podrem recuperar el cap de taula, no? I que vagi canviant, i que amb l'ajuda d'un monitor, no? Perquè si no, sempre hi ha el que diu, no, és que a mi la verdura no m'agrada i per tant li posen una mongeta, no pot ser. El monitor ha d'estar al costat per dir, no, com a mínim una cullerada. Vale? Doncs ajudar a servir els plats, val? I això, no? Doncs ho fem tot doncs, seguint aquest horari. Ara venen una tongada de fotografies de les cases de colònies on es faran aquestes colònies d'avui. A la conreria, que s'hi fa tots els tors de cuina, el de disseny de videojocs, i el primer ball i el primer de bruixeria i encanteris. Com podeu veure, és una casa de colònies molt gran, té molts espais, té moltes sales. No, encara que estigui bastant plena, és difícil que ens trepitgem. A més, vull dir, nosaltres potser estem fent cuina i necessitem sales i estem compartint amb altres grups que potser venen a fer bàsquet. El teatre, aquí és on veureu la representació de l'últim dia de ball. Aquests són alguns dels menjadors. I algunes de les habitacions, les que veieu de color verd, amb les puntes de color verd, són les que serien de la part de l'Albert, que s'han remodelat fa gaire, i les de la funda vermella doncs, serien la part de colònies. Però bé, bueno, ja veieu que són lliteres igual i també... I la piscina, val? De la conreria. La piscina, que això, a la conreria, però a totes, totes les cases. Està avellada, aquí no es veuen a la foto, no? Però com si diguéssim aquí a la zona de gespa hi ha una porta que està tancada. I només hi pot anar quan el monitor, el director, doncs, obre la porta i llavors anem tots a la piscina. Okay? No és d'accés lliure, ni en aquesta casa ni a Santa Maria de la Roura, que és on, que és on fem el segon torn de bruixeria i encanteris. També tenen doncs, algun espai de joc. El menjador i bueno, els lavabos i una de les habitacions. L'alimentació durant l'activitat. Serà menjar de colònies, en principi és ja que acostuma a agradar als nens.
Però sí que us vull dir que no és que ens posem allò fins que no ho acabi, és per sortir-nos d'aquí, perquè aquesta no és la nostra idea, però sí que si detectem algú doncs, que, ostres, el primer dia, a la nit, no ens va haver-hi sopa i frita de patates i va dir que no li agradava ni una cosa ni l'altra. I l'endemà ens posen la llet, que de llet, o sigui, treuen la llet calenta, freda, i després hi ha llet de soja, vull dir que si algú no beu llet de vaca, hi ha diverses coses sense lactosa o aquestes coses, val? I llavors fan, un dia fan dolç i un altre dia doncs, fan salat, però sempre surten galetes, per exemple. I veiem que tampoc esmorza o això, llavors sí que ens posarem una mica més serios i direm, ei, escolta'm, que has d'aguantar tot el dia, hauries de menjar una mica, perquè estarem al sol, estarem corrent d'aquí cap allà, anirem a la piscina i no pot ser doncs, que no mengis. Vale? Llavors, una mica el que us he explicat, si el monitor està al costat del nen, sentim, llavors allò, no? Si dius, no m'agrada, bueno, doncs posem el mínim, però una cullerada de verdura doncs hauríem de menjar. Llavors, com ens trobem? En el portal d'inscripcions teniu penjada la fitxa on hi posa l'horari en què ens trobem i l'horari de la cloenda. Llavors, només dir-vos que el primer dia, quan arribeu, normalment és a les 4 de la tarda, l'arribada, però si dieu, ostres, que tinc un dinar perquè és un diumenge i arribarem més tard, cap problema, no passa res. ¿Vale? Però a la cloenda de l'activitat sí que és important que sigueu, si és a les 12, doncs a les 12. Normalment, si les activitats acaben al matí, acaben a les 12, i si acaben a la tarda, acaben a les 5:30. És important que hi sigueu perquè els nens i nenes han preparat sempre alguna cosa de cloenda i a tothom li agrada doncs, que el seu pare i la seva mama els vegi. Val? Per això sí que és important que sigueu puntuals. Igualment, el dia que els deixeu a la colònia, que repassa que tinguem tota la documentació i se us informa del dia que us poden trucar a casa, perquè hi ha un dia que us poden trucar a casa, també se'ls recorda, doncs, ei, recordeu que ens trobem el dissabte a les 12 o ens trobem el divendres a les 5:30. Vale? Però, si us plau, sí que és important que la cloenda sí que sigueu puntuals. Vale? Què cal portar? En aquesta fitxa que us dic, que hi ha penjada en el portal d'inscripcions, i teniu com una espècie de llista que podeu anar marcant els vistos, no? De què està posat a la motxilla. Però bé, bueno, aquí també ho teniu resumit. Llavors, podeu venir amb maleta, si voleu, però si podeu posar una motxilla petita doncs, per al dia que surten d'excursió, que els hi càpiga doncs, això, la crema del sol, que els hi càpiga la cantimplora, doncs ja està. I si l'entrepà perquè fem un pícnic o el que sigui, doncs ja està bé. Val? Llavors, podeu portar el sac de dormir o el joc sencer de llençols, és a dir, la funda de sota i la llençol per tapar-se. El que us sigui més còmode o el que tingueu a casa. Vale? Si porteu el sac de dormir, es recomana igualment, per una qüestió d'higiene, que es porti la funda del coixí o la funda, o sigui, el llençol que és ajustable, que s'ajusta al matalàs. Les mudes de roba interior, mitjons, marretes, pantalons curts, poseu algun pantaló llarg i ja sé, perquè sempre pot passar que algun dia ens plogui i que llavors refresqui. El pijama, vestits de bany, vale? Si en aquestes colònies, en principi, amb un, però sempre és millor que em poseu un parell de banyadors, vale? Perquè pot passar, jo què sé, que vagin a la piscina al matí i a la tarda amb la gincama llegir alguna prova que els monitors els demanen que es posin al banyador perquè ja saben que els hi faran algun de jocs d'aigua. Llavors es posen al banyador mullat perquè no dona temps d'aixugar-se i tampoc és gaire còmode. Llavors, si poseu un parell, doncs millor que millor.
xancletes lligades, passat còmode per caminar, per si algun dia es provés doncs, un impermeable, una gorra pel sol, a l'SSL, doncs, el raspall de dents, el pastat de dents, la pinta, el xampú, val? Una bossa per la roba bruta, per poder anar posant doncs, la muda que em trec, posar-la ja en aquella bossa i així quan no me la torno a posar. Val? Xandall, si en teniu, és una peça còmoda que abriga i si no, doncs, res, pantalons i ja està. La llanterna, si va amb piles, doncs poseu alguna pila de recanvi, perquè sempre passa que se'ns queda oberta a dins de la motxilla. La cantimplora, la crema de protecció solar. Nosaltres a la formació la tenim crema de protecció solar. Però, bueno, cadascú sap la que li va millor o la que necessita. ¿Vale? Llavors, això sí que amb els monitors són molt... Per exemple, si diem anem a la piscina, però és que pel matí, igualment, o sigui, abans de començar activitats, no m'hi hem baixat a esmorzar, pugen a arrencar-se les dents i en aquell moment és vinga, que no dormim tots amb crema. I a l'hora d'anar a la piscina, doncs una altra vegada. Una tovallola per la dutxa i una per la piscina. I a les colònies de bany, si us plau, poseu-hi unes malles negres per fer la cloenda, doncs que vagin totes més o menys. I ara ja el material recomanable, doncs el repel·lent de mosquits, ulleres de sol, els més petits no tenen ulleres de sol moltes vegades perquè les trenquen, les perden, doncs no cal que n'aneu a comprar, eh? Val? El sol protector, si algú necessita. Llavors, si algú necessités, no sé, posar-se penyal o posar llençol, el dia que els deixeu a la Casa de Colònies, agafeu el director o la directora, i li dieu, mira, escolta, que a la Maria li passa això, no sé què. Vale, doncs nosaltres tenim mil i una formes de que ningú se n'assabenti de que a la Maria, abans d'anar a dormir, es posa un penyal. Vale? I l'endemà s'aixeca doncs, i se'n va a l'habitació dels monitors i va al seu lavabo i es canvia. Vale? Vull dir que això no... cap problema. Vale? I llavors, molt important recordar-vos que el primer dia heu de portar la targeta sanitària original, que us tornem l'últim dia. Això és perquè, com que en principi no van al seu cap normal, és com un desplaçat, no? I ara, a més, s'han posat amb això que passes la targeta com per una banda magnètica. Llavors, els va millor. Vale? Si és l'original, ens l'han demanat sempre. I això ja són recomanacions. Els més petits, val? Que és important que sàpiguen on tenen les coses, que participin en la preparació de la motxilla. I poseu nom a tot, tant els petits com els grans. Val? Això sí que... Llavors, hi ha mares que pregunten, ai, li poso per bosses, per mudes, per dies, com vosaltres veieu. No, com us sigui més còmode, més fàcil. Però el que és important és que el primer dia, quan ja han fet els jocs de presentació, quan ja saben amb qui aniran a dormir i que pugen a les habitacions amb els monitors, doncs que obrim aquella maleta i, no? I si el monitor diu, molt bé, doncs aquest és el teu espai, pots deixar la roba, aquí pots deixar el necessari, aquí pots deixar les tovalloles, el que sigui, pues que digui, ai, jo no tinc, no trobo la llanterna, no sentim el necessari, bueno, que sàpiga una mica on estan les coses. Els més grans es recomana que es facin la motxilla, però bueno, vigileu que portin tot el que necessiten, perquè de vegades només es posen les robes de l'últim dia per la disco i n'ha passat una setmana. ¿Vale? Poden portar maleta, ja ho he dit, si us resulta més pràctic, i que marqueu totes les peces amb el nom del vostre fill o filla. Perquè al final tots anem a comprar la roba al mateix lloc i si no tenen el nom, tu preguntes i et diuen, ui, aquesta, no, aquesta samarreta vermella jo ja l'he ficat a la motxilla i al final s'acaba. Altres recomanacions. Els diners són font de conflicte, demanem que no ho portin. Amb les colònies que estem avui, no hi ha lloc on puguin anar a gastar. Bueno, hi ha unes màquines de vending a la correria, però que és que nosaltres mateixos no ens interessa que hi vagin. Per tant, sisplau, no deixeu ni allò de deixo 5 euros per si de cas, perquè no els hi cal. Val? I en canvi, en una colònia, si desapareix un bitllet de 5 euros, és molt fàcil acusar el company de que me l'han robat
Bueno, en realitat, potser portava la butxaca i m'ha caigut mentre estava fent un joc. No podeu aparèixer a la casa de colònies i dir que, hola, què tal, com va això? Vale? Si heu de pujar a la casa de colònies, perquè de vegades passa, no? Ostres, quan vaig agafar les colònies no sabia que aquest dia tenia un partit de bàsquet superimportant. Llavors li dieu al director o la directora el primer dia, ei, que tal dia haig de pujar-la a buscar perquè ha de jugar aquest partit i després la torno a portar. Vale, cap problema, ja quedeu en un horari, en un moment, i quedeu a la porta de la casa i ja estarà preparada doncs, per fer això. Vale? No poden portar telèfons mòbils, ni càmeres de fotos, ni consoles de videojocs. Val? El primer dia de les colònies us facilitem el telèfon mòbil del director i el telèfon de la casa de colònies per si vosaltres necessiteu contactar amb la colònia. Val? Igualment, hi ha un dia en què els vostres fills us poden trucar a casa. Bueno, a casa, el telèfon mòbil que ens hagueu facilitat. Estem separats. Pot trucar el papa i la mama? Sí. Val? Són trucades de 2 minuts que us expliquen com els està anant. Llavors, si nosaltres detectem que hi ha algú que s'està enyorant molt, que ho està passant malament, us truquem, amb ells de davant no. Vale? Us truquem, us informem del que està passant i valorem a vosaltres què creieu que li pot anar millor. Hi ha famílies que diuen no me'l passis perquè no en sortirem i l'hauré d'acabar anant a buscar i jo l'he apuntat a aquestes colònies perquè vull que s'obri una mica més, vale? Però sí que doncs et demanen, em pots trucar cada dia i explicar-me una mica com avança? Sí, cap problema. Vale? D'altres famílies que diuen, no, si us plau, passa mal, bueno, i es valora bé què es fa. Vale? Si els hem de portar al metge perquè de cop i volta em fa molt mal la panxa, molt mal la panxa. Normalment això són enyorances. Però bueno, us truquem, us diem, mira, que s'està queixant que li fa molt mal la panxa. Ara hem trucat al cap i ens han dit que a tal hora el podem portar. El portem i quan ens hagin dit el què, et torno a trucar i t'informo. Vale? Vull dir que nosaltres, si passen aquestes coses, us truquem. Vale? Si no rebeu cap trucada, vol dir que la cosa, de moment, està anant bé. Fins al dia en què ells us poden trucar. Quan us truquen? Doncs això el primer dia, quan el deixeu allà a la casa de colònies, el director o la directora us ho dirà. Vale? I serà al llarg de tot el dia. Perquè són uns quants nens, i truques, i no me l'han agafat, ho provem després més tard. A més, estem fent les activitats. Vull dir que anem buscant els moments i els espais. Recordeu-vos també doncs, que les targetes sanitàries les recollim el primer dia. I, molt important, que si prenen alguna medicació, cal portar la dosificació en una bossa amb el nom del nen o la nena i haver signat l'autorització pertinent. Val? En el portal d'inscripcions hi ha una pestanya que diu documentació, allà hi teniu aquest document, o inclús diria que hi ha la pestanya de medicació perquè teniu el document, perquè potser quan veu inscriure no estava prenent res i quan aneu de colònies, ostres, necessito un paper perquè ara ha de prendre antibiòtic o ha de prendre el que sigui. Els medicaments per si de cas. Si vosaltres teniu un fill, doncs que, no ho sé, o una nena, no? És que potser li ha de venir la regla, llavors més val que es prengui això. Però clar, no sé quin dia li vindrà. Doncs ens podeu deixar la medicació, ens poseu en cas que ella t'ho demani perquè té dolor abdominal, el que sigui. Doncs llavors nosaltres guardem aquests medicaments i si els hem de donar, els donem i ja està. Però no poseu tampoc paracetamols i ibuprofens als necessaris dels nanos. Vale? Si han de prendre-ho, necessitem que el director o que un monitor en sigui coneixedor. Perquè si no, de vegades ens pot passar que s'ha pres un ibuprofen, es continua queixant que li fa mal al cap, que no es troba bé, el portem al metge, no ens ho ha dit, el metge en recepta ibuprofen, li tornem a donar un altre ibuprofen i estem sobremedicant. O després també, perquè sobretot amb els adolescents, jo quan tinc mal de panxa dins d'això, o mal de cap, em prenc això i se'm passa. Doncs dona'm el nom, a veure que ho provo. No. O sigui, això ho ha de saber el monitor o el director, que són els responsables de les activitats. Vale? Encara que ells tinguin 16 o 17 anys, ja sé que són grans,
però no són majors d'edat encara. Vale? Després també a la fitxa de salut ja ens poseu si ens autoritzeu a donar-los ibuprofè o paracetamol. No els hi donarem així, perquè sí, o sigui, si ens trobem en la situació, us truquem i us direm, ei, mira, que s'està queixant que té molt mal de cap i bueno, li donarem ara un paracetamol o l'ibuprofè, el que sigui, i ja truquem després a veure aviam si està millor o què, o si cal que anem al metge. Vale? Això de la presència mediàtica, de vegades alguns programes de la tele o algun diari, temps escrita, doncs es demana de fer algun reportatge. Sobretot són les colònies de l'última setmana de juny, que és quan arrenquen les campanyes d'estiu arreu de Catalunya i llavors, si passés, us avisem i si ens ho diuen a nosaltres, també el dia que surt o el de més, doncs també us ho comuniqueu. I si hi hagués algun cas, que a vegades passa, no? Doncs és que aquest nen no pot sortir a un mitjà de comunicació, pel que sigui, doncs ens ho feu saber i ja, el monitor, jo mateixa, o qui sigui, doncs ja farem la manera perquè no surti. Però bé, que en principi és que ens pot passar. Ara que no ho hem explicat al principi, s'obrirà el torn de preguntes, però de vegades passa, no? Que, ostres, just quan acabem la reunió, ai, no m'ha oblidat de preguntar, no sé què. Bé, doncs teniu el correu de colònies, on podeu fer les consultes que vulgueu, i el telèfon, val? De les oficines. Llavors, el tema de... que hem dit del telèfon per trucar, però després també, clar, no poden fer fotos. Bé, nosaltres amb el telèfon mòbil del director anirem fent fotos cada dia i ja s'anirà penjant i en el dia a dia. I llavors ja veureu a dins del vostre portal d'inscripcions que tenim un usuari i una contrasenya. Si no, el dia que comencen les colònies us el tornem a donar. Val? I en aquesta web, doncs, un cop comencen les colònies, doncs podreu anar veient les fotografies que es van penjant. Aquestes fotografies, bueno, com diuen aquí, doncs les podeu descarregar fins a finals de setembre. Vale? Les deixarem allà penjades. I en principi, clar, telèfons mòbils no, perquè de vegades a dins de les habitacions es poden fer fotografies que no toquen. Qui té els drets d'imatge és Fundació Pere Tarrés, no és el nen que dorm a la llitera de dalt. Vale? Llavors, que li faci una foto al vostre fill i la pengi on no toca o on no us agrada, doncs tampoc és aquest el tema. Vale? Llavors, ara si voleu... Si voleu fer alguna pregunta, doncs podeu aixecar la mà i us anirem donant pas i ens pregunteu i a veure si podem respondre en Pere i jo. Obrim el micro, Verònica, si vols fer la pregunta. Hola, em sentiu? Sí, sentim. Vale. Amb el tema de la medicació, que posa que hi ha una autorització, no la sé veure a la web. No, no està a la web. Està o sigui, tu has rebut un mail de confirmació de conforme has fet la inscripció, sí. I allà pots tornar a accedir a les meves inscripcions. Val? Doncs si vas a detall de la inscripció, se t'obriran totes les pestanyes i allà has de pujar la documentació de la targeta sanitària, de la foto, de transport d'aventura, i n'hi ha una que és la medicació. Vale, llavors, signada per nosaltres o signada pel metge? Per vosaltres. Vale. Sí, l'important és que aquest document digui quina medicació pren, en quines hores i en quina dosis. I necessiteu la recepta, suposo, també. No necessàriament. Si el pare o mare ens firmen que això és el que està prenent amb aquesta dosis i aquestes hores, nosaltres ho complirem. Vale. Si ens passa el metge, doncs també serveix.
Vale. El primer dia li donem al director i li expliquem a l'hora i això que s'ho pren. Correcte, i ja. Sí, una bossa d'autorització i una bossa amb tots els medicaments a dintre amb el nom en la caixa del nen o nen del participant. Sí, aquest, vale. No, Verònica, si ho pots penjar en la inscripció, millor perquè així el equip de monitors ja va veient quants nens té que ha de ser conscient de que ha de donar medicacions. Tu després, el dia que arribes, li dones la medicació al director i li expliques tot el que faci falta. Però ell ja sap que hi ha 5 nens d'aquella colònia que han de donar medicació. I ja ho té com una mica estructurat, vale? Que no li cau de nou. O sigui, en els papers aquests de la inscripció ho tornem a posar, si no ho havíem posat, sí. Que jo crec que és important, sí. Si no ho recordo. Vale. Moltes gràcies. Vosaltres. Júlia, endavant. Hola, em sentiu? Sentim, sí, sí. Val, perfecte. Una pregunta, que heu comentat que les habitacions en general separàveu nens i nenes. Llavors, si venen un grup d'amics en què hi ha nens i nenes, o germans i germanes, també els separeu? Sí. Sí? Sí, sí. Però si van nens i nenes, doncs els nens aniran junts i les nenes aniran juntes. Encara que les nenes siguin de diferent edat? No. Quanta edat hi ha de diferència? Clar, venim una nena i un nen de 8 anys i una nena i dos nens de gairebé 11. Bueno, ens haurem de mirar. Ens haurem de mirar. Val, perquè depèn de la colònia. Val, perquè sí que... ho vau posar a la fitxa d'inscripció? Ho vam posar a la fitxa, sí, a la de Harry Potter i els hi feia il·lusionar junts. Llavors, bueno, per això ho comentàvem. Vale, a quina és? La del segon torn o la del primer torn? El primer torn. Vale, la de la contraria, eh? Sí. Vale. Doncs jo m'ho miro, d'acord? Val, gràcies. A tu. Joan? Sí. Hola, Joan, endavant. No sé la Júlia encara, espera. Què fa, Joan? Hola, sobre. Hola, em sentiu? Sí, sí, et sentim, ara et sentim. Vale, sóc la Lola, la parella del Joan, eh? Endavant. Sí, sí. Jo volia fer algunes preguntes. La nostra filla s'ha apuntat a la de ball. Heu dit unes malles negres? Sí. Han de ser d'alguna manera curtes, llargues, mitja cama? No, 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 és igual. És igual? Sí, que es vegi més o menys que van igual i ja està. Vale. Sí, després de lo millor fan una presentació que ni se les posen. Bueno. Vale. Vale. I per ballar, algun tipus de sabata, o van amb mitjons, o van descalços? Per ballar, si ja fan ball i ja tenen escalfadors o tenen algun, ja ho diré, roba o bambes així una mica més per ball, doncs que les portin. Si no en tenen, amb mitjons ho fan. Amb mitjons, vale, vale. Ah, sí, perquè penseu que, clar, això no ho he explicat, a de ball tenim una sala a la correria que té parquet i que tenen un mirall molt gros i que llavors allà es poden anar veient el que fan. Vull dir que, vull dir, així com si fan alguna cosa de clàssic de ballet, doncs potser haurien d'anar amb les sabatilles de ballet i no ho portarà ningú, ho faran tot amb mitjons. Vale, vale, vale. Sí, és més còmode també per elles anar descalces amb mitjons. Vale. Jo aprofito, que m'he apuntat unes quantes preguntes, les deixo a totes. Les habitacions són com aquella que hem vist de 6? O hi ha habitacions més grans? Normalment són de 8. Sí, normalment són de 8, però a la conreria potser n'hi ha alguna de més gran. Hi ha habitacions de 10 i de 12, sí. Vale. Vale. I per últim, heu dit excursió. L'excursió està per aquí, per la conreria o a peu? Sí, sí. I a més, a les colònies de ball, per exemple, són unes colònies que tradicionalment és com que ens costa molt sortir d'excursió. Vull dir que no fan res molt llarg. Però, per exemple, el dia que fan esports d'aventura, doncs si fan alguna cosa d'orientació, també, doncs intentem que ho facin
una mica a fora, que hi ha el parc de serralada de Marina, saps? Però és una qüestió... No és res espectacular. Vale, no és anar a agafar la motxilla i anar a caminar... No. És excursió. Exacte, sí. D'agafar motxilla i anar d'excursió així en sèrio ja hi ha altres colònies. Vale. Molt bé, doncs gràcies. Vosaltres... Sònia, endavant. Hola. S'escolta? Sí. S'escolta? Sí? Hola, bona tarda a tots. Jo volia preguntar diverses coses. Una d'elles era relativa a la medicació. Jo ja vaig signar i ho vaig pujar, el que sí que autoritzava per donar l'ibuprofè i el paracetamol en cas de que ho necessités. Si jo li dono el... Si dono a la persona indicada l'ibuprofè i el paracetamol, tot i està signat aquest paper, entenc que s'ha de donar un altre paper a part amb la medicació o no fa falta perquè ja està signat prèviament? Però tu m'estàs dient de la fitxa de salut, vas posar que autoritzaves que si ho necessités, que se li donés ibuprofeno o paracetamol, no? Correcte, sí. Vale. A part d'aquesta autorització que ja vaig signar, a la fitxa de salut, fa falta que en el moment que doni... No. Una altra cosa és que em diguessis, mira, jo què sé, és que a l'estiu no estan constipats, no? Però jo què sé, ha estat constipada i s'ha de prendre cada 8 hores o cada 6 hores un paracetamol. O sigui, se l'ha de prendre. Llavors seria el paper d'autorització de medicacions, però perquè se l'ha de prendre. No, és, sí, en el cas de que necessiti esporàdicament, això, no? Okay. És una... En cas de que li vingui la regla o el que parlàvem abans, un mal de cap, una cosa... Pensa que amb l'autorització aquesta que fas de deixar, permetre que nosaltres subministrem paracetamol o ibuprofè en la inscripció, nosaltres et trucarem sempre primer per avisar-te de què li donarem. Per tant, no és una medicació ja prevista de manera quotidiana cada dia a les 7 de la tarda. Si ha de ser una medicació prevista és quan hem d'omplir el full de dosificació i en quin horari l'hem de donar. Gràcies. I una altra cosa també, això de que fan les activitats d'esports, ella fa cuina en anglès, però si això de les activitats d'esports és fora de la casa de colònia, s'han de desplaçar en algun lloc? No. Em sembla que hi havia algú, no sé si estic, estic mal, penso, però em sembla que hi havia algú de rocòdrom o alguna cosa així. Un rocòdrom a la casa de colònies. Ah, vale. O sigui, les activitats aquestes esportives es fan dins de la... De casa. Excepte les nàutiques, que no és el cas en les colònies de cuina, no. En aquest cas sí que baixem a la platja de Badalona. En aquest cas de les colònies de cuina, tots els esports els fem a dins de l'instal·lació. Vale. Fa falta que portin davantal? No. Vale. No explico res més perquè si no ja trec tota la gràcia. No. Ni per posar-li a la motxilla o no. No. I assecador de cabell, que en tenen? Si tenen el cabell molt llarg, zero. Sí, és que és el cas. Vale. Ja. Si tens el cabell curtet, doncs no, però si tens aquelles melenes que n'hi ha algunes que tenen... Melena i quantitat, sí. D'acord, doncs moltes gràcies. Vale. Nosaltres. Vinga, ara la Núria. Núria Gil. Hola, em sentiu? Hola, sí, et sentim. Sí, jo només volia preguntar, en el meu cas tenim la de màgia, la meva filla d'11 anys i el seu germà de 8. Clar, la meva filla d'11 anys ve amb els seus amics, són 4, però el petit no. El que passa que li feia molta il·lusió i també ve. Hi haurà alguna manera de que si senyora o així puguin compartir espais, es puguin veure, ella li pugui fer... Estan veient tota l'estona, eh? O sigui, la colònia estan tota l'estona... veient-se. Penseu també que les habitacions potser no estan compartint l'habitació, però estan totes en el mateix passadís. Sí. I estan entrant i sortint fins que no és l'hora d'anar a dormir i que els monitors diuen, vinga, va, ara ja sí que s'ha acabat això d'anar a xerrar a l'habitació del costat. Estan entrant i sortint i estan tota l'estona en contacte. Val, perfecte, gràcies. Pot ser que en alguna activitat comparteixin el mateix grup, les estones lliures es podran veure i jugar conjuntament... És a dir, que menys el moment d'anar a dormir a l'habitació, que per diferència d'edat estaran separats, per nois i noies i per edat,
per la resta comparteixen moltíssims espais i moments a la colònia. Inclús potser estaran a la mateixa taula, potser no de costat, però estaran a la mateixa taula de 8, de 8 o 10 persones. Val, perfecte, gràcies. L'Anna. Anna, ens sents? Hola. Hola. Ah, hola, bona tarda. Bona tarda. Unes quantes preguntes, també. Més o menys, si podeu dir quan són a cada grup, més o menys. A veure, aviam. Més o menys a cada grup, quan són? Bueno, vull dir, si són 50 o si són 30. O... Vale, mira, aviam. A Vall són 35 primer torn i són unes 20 al segon torn. A Cuina, primer torn, són uns 20. A segon torn, en català, també està més o menys sobre els 20, 20-21. A Cuina, en anglès, són 35. Nen amunt, nen avall, eh? Després, les d'Escola de Bruixeria i Ganderis, primer torn, són 22, que ho he vist ara fa molt poc. El segon torn són 55. I ja està tancada, que ja no hi ha cap ningú més. Quina m'estic deixant? Disseny de videojocs són 27, però al màxim poden ser 30. I crec que ja està. Vale, vale. Només era per tenir una idea. Vale. Llavors, el meu fill ve al segon torn de bruixeria. I llavors, ens vau passar que havíem de firmar la fitxa aquesta d'esports d'aventura. Sí. Hi ha com unes graelles que posa si no, si no, si no. Quines hauríem de marcar o hem de marcar tot? Teniu dues opcions. Hi ha, a dalt de tot, a la graella, hi ha un quadradet que diu autoritzo, en mayúscula, si no m'equivoco, a tots els esports de la graella. I marcant aquella greu ja queda tot autoritzat. Si passes a marcar el segon quadradet, és a dir, el de cada esport, vol dir que només autoritzes els que marques. Però què faran amb les deportes? Això ho tens en el plan en què sí, faran? Sí, sí. Ara faran tir amb arc, patinet i slackline. Tir amb arc, patinet i l'slackline és una cinta d'equilibri però a poca alçada, potser a mig metre d'alçada, així entre dos arbres o un metre d'alçada. Vale, gràcies. I llavors el menjar el fan a la casa, no entenc? Sí, sí, sí. Servei de cuina propi. Vale, ja està, gràcies. Molt bé, Anna. No hi havia, no? La Núria ja l'havíem dit, no? Sí, no hi havia, no hi havia. Noelia. Com? Sí, perquè no pot preguntar. La mentida, no? L'estem mirant quan he vist, no? Clic aquí. Noelia? Noelia, ens surt un problema que tens la versió de Zoom antiga i no ens deixeu obrir el micròfon. Si ens estàs sentint, envia'ns una pregunta pel xat i t'ho mirarem de respondre d'aquí una estona. Seguim el següent. Va, Maria Rosa. Val, responc a la pregunta que ens fan. Si porten el sac, han de portar el que seria el llençol de sota i la funda de la coixinera. Si porten el joc sencer de llençols, no cal que portin sac. Vale? És per una qüestió higiènica, el que demanem la funda del llençol. És a dalt, Maria Rosa. Vale. No. I ara la Maria Rosa ja... Maria Rosa, endavant. Al principi ja podria parlar. A veure, no sé si em sentiu. Sí, et sentim, et sentim. Jo sóc l'àvia i no estic molt d'això perquè els pares treballen i m'han dit vés-hi tu, val, m'hi he apuntat jo. A veure, era perquè la nena no té experiència, no té coneixements de cuina. Això no deu ser cap problema, veritat? No, cap. Cap problema. No, és estupendo que aprengui. Perquè dic, aquesta no té experiència, no és d'aquests nens que han cuinat i tal. No és cap colònia ni de perfeccionament ni de tecnificació. És una colònia perquè els nens i nenes els agradi la cuina i tot el món de la cuina i que a partir d'aquí doncs es preocupin per allò que mengen i com es cuina.
I l'horari que ho ha presentat aquí de les de cuina, ho tindrem després a casa o ens ho enviareu això per... L'horari està penjat a la pàgina web. Està a la web, sí. I és. Si vas a les colònies de cuina, hi ha un lloc que pots descarregar-te. Ja us diré els pares, això. D'acord, gràcies. Estic veient que hi ha gent que està fent preguntes pel xat. Poden portar peluix per dormir? Sí? Vale. Els grups de quina edat, a quina edat seran? Doncs, per exemple, les colònies que són de 8 a 16 anys, quan tinguem a tots els nens inscrits, llavors aquí valorem per on fem el tall, com si diguéssim. Vale? Okay. Després, si porten llençó, així ho hem respost. Quasi no d'esports d'aventura per a fer rocòdrom? Sí. Qualsevol esport d'aventura cal que ens assigneu la fitxa d'autorització, esports d'aventura. La base de l'esmorzar és la llet, també hi ha sucs. Vale? Hi ha sucs i després un dia surt a dolç, que seria doncs, pa amb mantegues, marmelades, o potser els hi posen a nocilla. I un altre dia surt embotit i amb pa. Vale? I gairebé sempre... Jo diria que sí, al final, galetes i cereals. Vale? Quina és la proporció de nens que solen venir sols habitualment a aquestes colònies? Gairebé tots. Vale? Hi ha gaires nens i nenes que vinguin sols? Sí. No has de patir, hi ha molts nens i nenes que venen sols. Vale. Aquesta reunió estarà penjada a la web? Sí, ens ha de donar 2 o 3 dies perquè l'equip de màrqueting doncs, la maqueti, més que res al principi i al final, i la pengem a la web. Vale, això ja està. Ja no ho va, doncs vinga, ara donem pas. Ja està. Aquí, en Raül. Treu el xat, aviam. Ja, la fletxa del xat, treu. Si no, la Mireia. La Mireia, llavors? Endavant, Mireia. Mireia, tenies la mà aixecada? Sí. Hola, Mireia? Hola. Hola. Vale, mira, només volia preguntar una cosa. Jo, la meva filla va venir l'any passat a fer les colònies de ball i aquest any es veu que, bueno, com que vam fer grup d'amigues, coincideix amb alguna, no amb totes, amb alguna amigueta. I vam demanar la inscripció si podien coincidir en l'habitació. Això ho intentareu mantenir? Sí. És el que hem explicat una mica al principi. Val? Sí. Vale, val. Sí, l'edat és molt diferent. No, era una edat semblant. Sí, al principi aniran juntes. Sí. Vale. Perdó per la pregunta, perquè al principi no hi ha la reunió. Teresa Puente, endavant. Sí. Teresa, ens sents? No sé si ara em sentiu. Ah. Vale, us volia comentar, veig que vosaltres porteu mascareta. Els monitors porten o els nens han de portar mascareta per alguna activitat o alguna cosa? No, t'explico. En principi no està previst seguir cap protocol o Covid, perquè en principi estan tots derogats, diguéssim. A llevat que hi hagi una setena onada d'alguna història, el Departament de Joventut ens obligui a protocolitzar de nou alguna cosa. Per tant, no cal portar mascaretes. Sí que l'hauríem de portar a la motxilla perquè l'haurem de dur dins de transport, si en el cas, no sé, que no colònies agafa algun autocar, però en el cas que agafem autocars sí que hem de portar la mascareta, per la resta els nens no calen. Els monitors, en principi, no han de dur la mascareta, però sí que com a treballadors a l'empresa recomanem als treballadors que quan no puguin garantir la distància de seguretat, segons la situació, se la puguin posar. Nosaltres ara aquí mateix la portem perquè estem dins una sala petita tancada, ara mateix no tenim ni cap finestra oberta i concretament jo vinc de tenir tota la setmana la meva dona amb Covid, no? I per tant, per un tema de responsabilitat, doncs ens l'hem posada.
però en principi no caldria. Ni farem test de Covid als nens ni als monitors, és a dir, l'únic que farem serà, si algun nen es troba malament, portar-lo al metge, i si algun monitor es troba malament, doncs el mateix. I si es troben malament i no poden seguir a la colònia, doncs els haureu de venir a buscar, però perquè tenen angines o perquè tenen un mal de panxa que ja porten dos dies que no fan activitat. En principi, no per Covid, sinó hi ha símptomes. Vale. I una altra cosa, quan vam omplir les fitxes d'al·lèrgies i intoleràncies i de més, si volem fer alguna modificació o alguna demanda molt particular, què hem de fer? Tornar a omplir la fitxa? Us enviem un mail? Sí, podeu... Però exactament, o sigui, una al·lèrgia? O intolerància. Vale. Sí, podeu tornar a omplir la fitxa de salut i igualment hi ha un imprès que és l'imprès de rectificació. Allà ens ho podeu posar i llavors estaria bé que ens poséssiu aquest imprès de rectificació i la fitxa de salut nova. Vale, perfecte. En la mateixa web estava l'imprès sí, aquest sí, de rectificació. Sí, allà posa, o sigui, adjuntant només en cas que calgui, és per aquests casos. Vale, perfecte, doncs moltes gràcies. A tu. En principi pensa que prevaldrà la més nova que hagis penjat. Sí. No, si, era això. Si posen l'imprès de rectificació, nosaltres veiem més clar que s'ha entès el canvi. Vale, perfecte, doncs ja us ho passaré. Ens pregunten pel xat si cal signar les fitxes d'inscripció de salut i penjar-les. No, quan vosaltres feu la inscripció, si és el pare, mare o tutor que està fent la inscripció del vostre fill, us posa, al final de tot, us posa fitxa signada mitjançant el procés online. Per tant, un cop has acabat de fer tot el procés, allò ja queda signat. Vale? El que passa és que de vegades sí que és cert que jo, per exemple, quan valido la documentació, el que serien els esports d'aventura, no m'heu posat el vostre nom i cognoms i el DNI i, per tant, heu autoritzat, però com que no ho heu posat, no queda signat. I llavors jo us puc dir, no està signat el document i l'heu de tornar a penjar. És perquè no havíeu posat el vostre nom, cognoms i DNI. Vale? O sigui, no cal imprimir, firmar, no. Ja no, en el moment en què es tanca la inscripció, es fa el check-in acceptant la inscripció, queda de manera digital autoritzada la colònia i tots els documents que heu penjat. És la pregunta que heu fet de si hi ha nens que venen sols a colònies, vols dir que venen sense germans i amics? Sí, exacte. Que hi ha nens i nenes que el seu papa o la seva mama doncs els apunta només amb ell sol, que no ve ni amb coneguts de l'escola, ni amb germans, ni cosins, ni res. I són la gran majoria, normalment. Vale, varetes o disfresses. En principi no cal que portin res de tot això. Si els fa molta il·lusió portar-ho, doncs... Però no, en principi ho muntarem tot en allà, a les colònies. Hi ha noies que venen soles? Sí, també. A les colònies de Vall també hi ha noies que venen soles. Per les colònies de màgia, suposo que millor que no portin coses de Harry Potter, no? És el que dic, o sigui, si els hi fa moltíssima il·lusió, doncs tampoc. Però vull dir, la idea és que tot ens ho construirem en allà i anar més o menys tots una mica... Penseu que res està exempt que es pugui trencar o fer malbé, sí. O que es pugui perdre. I, per tant, també seria un disgust per ells. Si té una vareta que li ha costat diners o que li ha regalat en un moment especial, doncs que allà es trenqui, no? Per tant, millor evitar aquestes situacions. Vale, això ja l'hem preguntat. Faran alguna recepta de pastisseria? La meva filla està molt interessada en saber-ho. Doncs, en principi, no, i ara estava pensant en el masterclass. Tots són últims que són els plats. Postres de fruita. Tampes de fruita. Sí, em sembla que de pastisseria, no. No fan servir forn, tampoc. Exacte. Penseu que no fem servir forn per un tema que no es cremin, no? Que les coses ho tenen a molta temperatura.
Per tant, dins del que és les propostes de cuina, intentem que siguin el més segures possibles. Sobretot perquè hi ha nens doncs, que no estan avasats a la cuina o que és el primer cop que entren en contacte amb les activitats de cuina. Sí que pastisseria no, però per exemple sí que aquest any hem d'acabar de veure o s'havien fet gelats, s'havien fet batuts, però sí, com un pastís. Sí, no. Els dos petits de 7 anys també van a dormir a les 11. Sí, a no ser que el veiem que s'està caient de son i que llavors el monitor doncs, l'acompanyi a posar-se el pijama, a rentar-se les dents i cap a dormir. En principi sí, perquè clar, hi ha nens de 7 anys, però també n'hi ha de 10, de 11 i el joc de nit és una mica per tots. També de vegades, potser a casa no aguanten, però allà a casa estàs, com si diguéssim, motivant i que surten a fer joc de nit, a córrer i de més. De vegades t'emportes una sorpresa. La llengua vehicular de la colònia és el català. Excepte les que són en anglès, en principi sí, és el català. Això no vol dir que si hi ha algun nen o nena que parli castellà, perquè de vegades hem tingut nens que perquè venen a passar aquí 15 dies amb els avis, el que sigui, i viuen a Madrid. Doncs els acollim també i dic que no... Que sí, que els expliquem les coses en castellà si calgués. Vale? A Can Toni Gros estaran sols i hi ha més grups. Hi ha un altre grup de la Fundació, nostra també, que estan fent una activitat de natura i aventura. Poden portar peluix? Això ja està. I ja hem arribat. Anem a les mans. Vale. Si ara veiem si tenim més preguntes. I no hi ha la Gemma. La Gemma. Ara, fem l'última. Gemma, endavant. Gemma, ens sents? Susana, endavant. Hola, Susana. Hola, m'escolteu? Sí, sí. Hola, mira, una consulta. La meva filla s'ha apuntat a les colònies de ball del primer torn i el seu dubte era si hi havia nenes així també de la seva edat, de 14 a 15 anys, perquè tenia por doncs, que fossin més petites i tal. Llavors, no sé quantes nenes hi ha més o menys grans, petites, per saber-ho una mica. Ara mateix no ho tinc aquí. El que passa és que si començo a dir-vos de ball, no sé quantes... Ho hauré de dir de tots els torns. I em dic, podem estar aquí fins demà. Però... Ja. Em sembla que està... El primer torn, m'has dit, de ball? Sí, sí, el primer torn. Més que ara segon que hi havia fotos de nena més petites, em deia, ostres, a veure si jo aquí sóc la gran i, bueno, més que ara tenia aquest dubte, ella. 14 anys, no? Sí. O tu és 12 o 16, no? No, de 8 a 16. És de 8 a 16. Sí. Saber si hi ha nenes de 14, 15, 16. Sí, no estarà sola. 17, 17, 15, 14, 13, 13, 12, de 13 a 17, inclús 18. No, però això és aquesta perquè és de l'any. És una prova. Sí, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, entre, 11 entre 13 i 17. Vale, perfecte. Doncs moltes gràcies. Encara es pot inscriure més nens. Vale, vale, merci, gràcies. Vale. Sembla que estan tots allà. Sí, al xat hi ha una pregunta a la Conreria. Existeixen altres grups? De colònies que no siguin per a terres? Sí, sí. Normalment són grups esportius que venen a fer bàsquet. Tota la casa queda plena de diferents grups que ens expliqueu.
Doncs és això. Poden venir grups de bàsquet que venen a fer els seus campus esportius i fas el que us dic. O sigui, nosaltres estem fent o cuina o ball, estem utilitzant altres espais de la casa en aquell moment. Sembla que no hi ha més preguntes, no? Bé. Hi ha un control aixecat, la persona que l'escolta. Què diu un control aixecat? A veure. A veure. Si ens hem deixat algú. Aquí. Vale. Laura, endavant. No s'ha acabat. Laura, si ens sents, tens el torn de paraula. Hola. Hola, Laura. Hola, mira, volia fer dues preguntes. Una que ja heu comentat que els grups, per l'hora d'anar a dormir, les habitacions, separava els nens de les nenes, però nosaltres anem amb un grup que hi ha un nen i llavors hi ha tres nenes. Era per si us podeu estudiar la possibilitat de que anessin junts, perquè són amics de l'escola. No. En principi no ho fem. Perquè, o sigui, en aquesta habitació no estaran ells quatre sols. Hi haurà més nens o més nenes. Però hi ha una persona que ha fet una pregunta i ja heu dit que ho tindríeu en compte, que també hi havia no, un nen. No, que miraria perquè diu sí, que van nens i nenes per la diferència d'edat, perquè té nenes de 8 i 11 anys. Però eren les nenes amb les nenes i els nens amb els nens. Sí. Passa que si hi havia molta diferència d'edat és el que estudiarem si poden anar junts o no, que parlem del resta de la colònia. Però si són nens i nenes amb deshabitació és molt complicat, perquè tenim altres nens i altres nenes a les habitacions. Va. No només els amics. Va, i llavors, el dia de les colònies de bruixeria, del segon torn, a quina hora s'han de venir a buscar? El dia 16. Això no és la tradició. Ara m'has enxampat. Ho teniu a la fitxa de... Sí. A la fitxa ho posa, espera't, aviam. Fixa't aquí. Uf, mira. Ha fet el torn de Cantoni Gros, eh? Sí, segon torn. No, a veure... És el segon de 2, eh? Sí, jo vaig apuntar. No, penseu, és el 108, sí. Mira, a les 5 i mitja. Vale, molt bé. Ja està. Entrada a les 4, el primer dia, i sortida a les 5 i mitja. 17:32, jo els vull, sí. Entrada a les 4, recorda. Sí, sí. Vale. Entrada a les 4, el primer dia, sí. Perfecte, gràcies. El dia 16, a les 5 i mitja. Vale, alguna altra mà? La Júlia... Júlia, endavant, tens una pregunta? Perdona, torno a ser la mare del principi, que has dit que us ho miraríeu. No hi hauria... Perdona, com que ara també han comentat el mateix. Què saps? Estàs la que t'ha fet un grupet. Perdona, no sé què sona. No passa res, no passa res. Sembla que ja ho has desactivat. No hi ha una opció de fer una autorització o alguna cosa, perquè si les famílies hi estem d'acord de poder-los barrejar, és que no... Bueno... Hi ha les altres famílies. És que no esteu sols, és que hi ha altres famílies. O sigui, clar, vosaltres jo ja ho entenc, que són nens i nenes que es coneixen, que van sempre junts i que no es fa res que vagin junts. Pensa que el nen farà una mica el mateix dia, llavors aquell amic ja no podria dormir a la seva habitació com podria dormir a la seva habitació. És a dir, és molt complicat. Ja, bueno, és que aquestes edats, bueno, no esperava que separéssiu ja per sexes aquestes edats. Si coneguessin tots els nens i totes les famílies i tots els pares, ho faríem igual que fem en molts centres d'esplai. Però no és el cas. Pensa que aquí tenim, en aquestes colònies hi ha tot l'univers de la societat i els nens venen individualment des de llocs molt diferents i cadascú té la seva motxilla i el seu món. I per tant, per nosaltres, pels monitors, és una garantia de funcionament de la colònia mantenir en aquest cas les habitacions separades. No té més, eh? Al final les colònies no són de tants dies. I per tant aquest és un tema que ja, diguéssim, protegim molt el monitor si tenim els nens i les nenes separades. D'acord. No té més, eh? Vull dir, no hi ha voluntat d'altra cosa, perquè si et dic, si són nens i nenes que durant l'any estem amb ells, fent les activitats o coneixem les famílies, doncs normalment tendim a dormir en coeducació totalment i els dos sexes junts. Però penseu que és tot l'univers de la societat el que tenim, eh?
Què dius? Vale. Vale. La Laura, no sé si ha tornat a aixecar la mà o és que... No ho sé. Laura, has tornat a preguntar, a demanar la mà? Ens surt aquí encara. Sí, sí, ja està. És que ho havíem fet dos... No, que ho havíem fet dos vegades perquè va, no... Va, va, d'acord. Ja, ja està. Mira, més avall, si hi ha algú més... Té un problema que ara queda un. Aquí. Aquí. Doncs la Laura. Doncs la Laura. Vale, i a veure, el xat. Hi ha les últimes preguntes. Si les famílies estan... Vale, això ja ho hem respost. 5:30. Vale, doncs ja està. Doncs ho tenim ja tot. Si no hi ha més preguntes, anem aquí per acabar la reunió. Moltes gràcies a tots els pares i mares o àvies que heu estat aquí atents a totes les explicacions que us hem donat. Recordeu que estem al telèfon i al correu electrònic per qualsevol dubte que tingueu. En pocs dies tindreu penjat a la web tota la informació de la reunió per si la voleu repassar. I també teniu tota la informació a la web per poder despenjar els programes d'activitats i tota la informació que necessiteu i tot el que teniu a la fitxa en el vostre portal d'inscripció. Esperem que ho passem molt bé tots a l'estiu i endavant. Vale. Doncs ens veurem per les cases de colònies, vale? Vinga. Gràcies. Que vagi bé. Adéu. Que vagi marxant. I ara pots parar.